Cala Torret és un petit nucli de Menorca molt a prop de Vinibeca, però més desconegut. Como una pequeña casba, es un poblado como árabe, que entras por aquí y sales por allá con estas vistas del mar Mediterráneo. Entonces siempre, normalmente, esas villas han sido ocupadas por ingleses, que ahora está siendo cambiada por el Brexit por francés y luego personas nacionales. Bascos, catalanes... L'associació de veïns demana que l'empresa d'electricitat els faci el manteniment de les casetes, que es troben en molt mal estat, obertes i abandonades. Están muy mal, las puertas son antiquísimas, muchas están abiertas y eso tendría que estar bajo llave porque hay muchos niños por aquí que hasta que no ocurre una desgracia no nos ocupamos. Cada propietari es fa càrrec del manteniment de les seves blanques façanes, sovint amb alguns contrastos. L'Ajuntament de Sant Lluís recentment ha arreglat voreres que estaven malmeses. A Viniancolla, situada a pocs metres, el consistori també ha substituït canonades. Preparen un altre projecte pels residus de les urbanitzacions. Estem dissenyant un projecte de concentració de zona de residus, o sigui, per tenir concentrat a cada urbanització un o dos punts, depèn de la grandària de la mateixa, on la gent pugui anar a tirar tot tipus de residus. La urbanització de Vinibeca Nou, on ja es situa Cala Torret, actualment té censats 563 residents.